Les queixes. Vinga, va, 1:15 ja de la nit, de la matinada. Ara que estem enfadats, queixem-nos nosaltres. Qui es vol començar queixant? Ui, quines ganes! Vinga, va, jo. Va. Jo ho he dit No, el Jordi. Va, Jordi. Estic davant. Hi ha gent que tenen tot el dret i no passa res, Ai. però que no tenen sentit de l'humor Ai. i llavors tu parles amb ells I no acaben de... no, o sigui, i no és que siguin antipàtics, però se te'n va la vida al món de la tristor. Això a les presons passa, això. Bueno, sí, però... vale. No puc respondre res. No sé què dir, tio. No et sobra un comentari, no cal, o sigui... No sé, a vegades costa, perquè la vida és més fàcil fent hi-hi-ha-ha. Correcte. A mi, almenys, em passa, Quin lema. Farem una tassa. de Mr. Wonderful. Molt La vida és més No, fàcil. o també hi ha gent que potser sí que té sentit de l'humor, però té poc sentit de l'humor, és poc flexible, no? Ara. Llavors tu, a mi que m'agrada molt l'humor així de riure'm de tot molt fortament i una mica molt nazi, molt negre i tal, hi ha molt gent dins. que això no ho acaba No acaba de d'entendre pillar, no. i quan no ho entenen, Que hi ha límits de l'humor. s'ofenen, saps? Hi ha límits. Ja. Que la línia és molt fina. És que Jo crec que entre ofendre i riure pues, és una línia molt fina. Ja. Suposo que sí, no sé, jo crec que les línies de l'humor no haurien d'existir. Bien. Molt bé, molt bé. Jordi, president. Sí. Sí? Tiene mi voto. O sigui, em presento al 21? Sí, presenta't. Dient això només. L'humor, no sé què. I a la presó després vas fent... Com era la frase? Crec que La vida m'he oblidat. Pot ser molt millor amb el jiji-jaja. S'ha d'aprendre... He dit dos, he dit la vida amb el jijijaja i l'humor no hauria de tenir línia, no? O línia, límit. No hauria de tenir límit. Molt bé. M'agrada. Us ho podeu apuntar i quan ho digueu heu Ja de ho dir... imprimim a un cartell. Jordi Sala. Jordi Sala, sí. Dixit. Gràcies, Jordi. Busta, què? Aviam, la meva queixa és molt random, O sigui, és a dir, a mi em fa molta ràbia o sigui, hi ha coses que la gent es pensa que el món ho sap, però el món no ho sap. És a dir, últimament m'he trobat amb coses que és en plan, això està fet així, saps? I tothom ho fa d'una altra manera i fins que algú t'ho diu. És a dir, per exemple, com poseu llet vosaltres un tetabric? Així, no? Vale, pues, De De la manera que no s'ha de posar. de jo. pues es cantant. posa totalment al revés, tios, perquè on no està més surti lluny. la gota, tio. Exacte, on està més Això lluny estàs parlant la sortida. de tetrabrics amb La forat. llet, amb forat. Sí, sí, el típic forat de plàstic. Forat a dalt i El així. forat de dalt, doncs així, Sí, doncs un forat de dalt, diguéssim. un tap. Sí, el tetabric el més a prop cap a la tassa, diguéssim. El plàstic del forat més a prop cap a la tassa. I es fa totalment al revés. Ha d'estar lluny. Sí, Ha d'estar lluny 100%. Clar, jo això sí que ho faig. O sigui, jo el poso així. Sí. Partint de la base que és com un bric... És que radiofònicament és complicat, radiofònicament és però sí, difícil sí. d'explicar. Imaginem-nos el bric, jo quan el poso en horitzontal, a mi el plàstic em queda a dalt. El plàstic Sí. vols dir el forat per on surt el Forat líquid. em queda a dalt. Això és com s'ha de fer en principi. S'ha de fer així. Jo no ho sabia, però per res del món, Perquè Sí, així no et per fa... res. Totalment. Però jo o sigui, no ho sabia i la gent... És a dir, és una que està fet així, però a mi ningú m'ha dit. La meva mare no va venir de petit quan jo tenia un any i em va dir Això es què fa fas? així." Això es fa així. I aleshores jo tota la vida ho està posant malament fins aquesta setmana, que he aconseguit que el cafè amb llet no em tiri un lapo a la cara. Clar, i ara entenc moltes coses. Vale? I Però et després... dic una cosa, jo mai ho he fet bé i tinc un canell privilegiat. No, és veritat. No, però, Sí, sí, sí. però tens una... Però deixes l'encimera feta una merda. No. Mai taca de... Sí, Té una clar. suavitat. Tu mai t'ha passat. El vi... Se t'aixeca mai- sempre. Mai la goteta, mai. Ai, la goteta, sí. L'Àlex no ho Deixem sabem estar. i és metre. Perdona, una altra cosa no sabia. Les notes de veu del mòbil, del WhatsApp, jo les escolto per sota. I s'han d'escoltar rectes, com una trucada. Sí, Així i és que llavors volien, Hi ha, sí, les, sí. hi ha les dues versions. Quina merda, no ho sabia, ho he descobert avui. Però sapigueu que Odio el tot ho món. podeu fer com vulgueu, No, es pot Clar, com es vulgueu, pot fer però És com facilita lo les dels coses. sobres, aquells sobres que els has d'obrir pel mig, que són un pal allargat, els sobres Ah, de sí, sucre. el de Sí, sucre. perquè aquell tio es va suïcidar. Això ho sabia. Hi ha moltes coses d'aquestes. Viu o mort el tio del sobre? Mira, Home, podem buscar. suïcidat. No, suïcidat. Bueno, ja està, simplement dir això. O sigui, ho sabeu tot vosaltres, Molt bé. Home, això sí, no sabem. Això ho has de ja preguntar a la meva secció. Exacte. Mira, és veritat. Envieu àudios. Sí. I Litus, va. Jo em vull queixar d'una cosa que s'ha posat de moda i em fa molta rabieta, que és... Anem a fer una sèrie, la fem de 10 capítols, cap problema, però dediquem els 2 primers a introduir la sèrie. No fes una sèrie de 10 capítols i dediquis 2 a introduir-la. Fes una peli i després fes 8 capítols. Saps? És una cosa que em fa molta ràbia. Aquesta setmana he començat 2 sèries, una que es diu The Sinner i una altra que es diu The Young Pope. Les 2 sèries dediquen el primer capítol a explicar-te una cosa
i el segon a introduir-te a la sèrie. I és com, el primer capítol, molt bé, està guapíssim, però no cal. No T'han d'atrapar. No, perquè justament és això. Jo començo la sèrie pensant, va d'això. I no. el segon, doncs no, va d'una altra cosa. Però potser el primer apareix més endavant, o no ho saps? No, sí, clar. O sigui, la gràcia és que el primer dona profunditat, però no cal que hagis de veure els dos seguits, perquè a mi em molesta com molt veure un capítol d'una sèrie i dir, bueno, doncs he perdut el temps, he de veure el segon. I veus el segon i dius, doncs ara ho he entès, ara m'agrada. No. Clar, això a vegades passa perquè hi ha moltes sèries que abans d'existir es fa el pilot. Sí. Llavors, Sí, però- quan accepten el pilot, fan la resta. Clar. Sí, molt a favor. Llavors has de mirar sèries que no passi això. Molt a favor, però... Que ja les comprin totes senceres, no? No pots- o que ho facin amb financiació pròpia, o que... Estic parlant de sèries produïdes per Netflix i HBO. Sí, per això t'ho dic. Problemes. Bueno, ja està, va, Sí, tampoc, tira també milles. passa. Ja ens hem queixat. Mal. Jo anava amb sèries, també. Mira, va. Ai. Majíssim. Però jo em queixo potser de gent com tu, o com el Mira, Martí, per exemple. Avui em toca I pillar. segurament algú més també, i jo ho he fet, però jo no puc. Llavors, em queixo, potser em queixo de mi o del concepte, no? Com Estàs introduint podeu estar... introductori. Sí. Estic fent un primer capítol, ara vaig al segon. I ara, Exacte. com pot ser que estigueu... Jo parlo amb el Martí i em diu, no, estic al tercer capítol de no sé què, de la segona temporada. De l'altra sèrie estic al tercer capítol de no sé quantos, de la segona temporada. Estic a l'altre al setè capítol de la primera temporada. I veu 18 sèries alhora. Quants llibres llegeixes? Jo un. Quan m'acabo el llibre, començo el següent. És el mateix. Sí, jo anava a dir el mateix, anava a dir, Això- no ho diré perquè fa rabieta, perquè dius, no, jo llegeixo 2 o 3 llibres. Jo sempre tinc 2 o 3 llibres oberts. Sí. Sí. Sí, hi ha moments per tot. Canvia de tema. Sí, jo això abans ho feia, quan no bevia. Quan no bevia. Quan t'obligava. Ara, és que aquí... Més neurones i tal, no? Sou gent molt responsable. En el moment en què vaig començar a barrejar el Harry Potter amb El Tripi. amb los sombreros de copa, pues, ja em vaig marejar, i jo no puc fer dues coses alhora. I em rebenta que ara estigui esperant la vuitena de Juego de Tronos, la tercera de Stranger Things, i ja dic, hòstia, ¿ara qué hago? Empiezo otra, quan arribi ja... Bueno, Home, falta un any. Si tu no tens he temps començat d'acabar-la... una que sé que acaba. Ja temporada season final. Això està bé. Ja està. Això I està bé. la vaig buscar, Temporadas que hayan acabado. Google. Sèries, temporades acaben normalment. Les temporades no. Acaben totes. ganes Estem puntualitzant. Vinga, tira. Les sèries que me dius. I queixa't del Va, món. em queixo jo. Mira, a TV3, jo miro molt TV3 perquè estic Ui. molt adoctrinat La i teva. tal. I ara jo crec que el 155 s'ha notat. En dues coses. Queixa. Van tard. Van molt tard en moltes coses. Com nosaltres? Sí. O sigui, nosaltres de vegades comencem més tard que a les 11, evidentment, però tenim marcada a les 11. Però és que a la programació de TV3 posa en tal programa comença a les 21:50 i comença a les 10:07. Molt més, o sigui, i quart d'hora, 20 minuts i mitja hora més tard. I no perquè hi hagi hagut un especial informatiu estrany, perquè sí, perquè s'han... Què fan, anuncis durant aquest Anuncis. temps? No. Anuncis. Això és Fan molts anuncis. És una mica el que porta el rotllo aquest any TV3, no? En plan, farem un programa amb la Núria Roca. Ara ja no. Ara ja no. No, no Sí, està sí, la sí. Núria Roca. Ja no fa waku-waku. No, ara es veu que ha passat per TV3. Sí, van fer 2 programes, Sí, va no? sortir el tema del procés i va Sí, dir, ja no? està, adéu. Sí. No, I ara no ho sabia, ara mira. fan abans el telenotícies comarques, i que el comarques és abans el de notícies normal, Estic fan molt a favor de que facin el notícies. Comarques. Fan notícies. Molt a favor. Estan tot el matí i migdia fent notícies. Ai, Que ja va bé. quin mal fan. Ai, Núria per favor. Soler, a càmera lenta. I també, a part d'això, TV3, a part d'anar tard, tinc molts problemes interns jo amb l'anunci del caldo casolà, una marca que és d'una au d'un Digo, que color. potser ens cauen com unes bambes. Gallo. Gallina blanca, Sí. tu, una au d'un color. Caldo casolà. Diuen casolà, no saben dir la S. Perquè són de Barcelona. Ho va fer el Piqueras, primer ho va fer el Pedro Piqueras, que Hòstia, no sé clar. si és català, És que potser i no- deia caldo, a més l'eslògan és caldo, casolà. Però això està bé. I després ho va fer la Mònica Carrillo, que tampoc sé per què agafen aquesta gent d'informatius a fer anuncis, però també és caldo, casolà. Casolà, que s'ha fet una Perquè cassola. així introdueixes altres dialectes i no només el català central.
Pensa que la gent que no és de Barcelona està tot el rato Barcelona. Com parlen a TV3? En català central. Casolà. En català, casolà. No m'agrada, no sé, no... Clar, hi ha gent que viu a Cornellà i no parla aquest català. No parla català. Imagina't a Girona o a Olot. Clar, O dius casolà o dius casero, tu, malament, i dius malament i ja està. Es dius casero. Casero. Del casereu me fio. Exacte. Fins aquí les queixes. Totes, les meves, totes. Molt bé.